dia, cuiners literaris, avui cuinarem la literatura de la Sarah Shepard fent un pastís de plàtan. Els ingredients són farina, ous, llevat, oli, sucre, avellanes, plàtans i aquest llibre, The Perfectionist, de l'editorial Fanbooks. És el primer llibre d'una biologia. Doncs sense dir-vos res més, comencem! L'autora d'aquesta novel·la, Sarah Shepard, va néixer a Filadèlfia, concretament a Pennsilvània. Es va llicenciar a la Universitat de Nova York i després va fer el màster en Belles Arts. Segurament molts de vosaltres ja la coneixereu perquè és l'autora de la saga Pretty Little Liars, convertida en una sèrie de televisió de gran èxit, entre altres obres de ficció. Aquesta novel·la és l'spin-off de la saga PLL. Bé, ens explica que un grup de 5 amigues, la Mackenzie, la Ava, la Kathleen, la Julie i la Parker, pensen que no tenen res en comú, excepte una cosa, que totes elles odien en Nolan, un noi força atractiu i popular que en algun moment o altre s'ha interposat en les seves vides. De broma, un dia a l'aula d'estudis cinematogràfics, les 5 noies comencen a crear el pla perfecte per matar en Nolan, sense voler-lo portar a terme realment. En Nolan fa una festa a casa seva i convida tots els de l'institut. Resulta que apareix mort de la mateixa manera que elles havien planejat. I doncs bé, això comporta que aquest grup de 5 amigues es converteixin en les sospitoses d'aquest crim. Però elles realment no ho havien fet. O això és el que sembla. Aquesta biologia destaparà qui és realment l'assassí. Al llarg de la història vas descobrint com és la vida de cada una d'elles perquè cada capítol està explicat des del punt de vista d'una de les 5 noies. I descobreixes que són personatges completament diferents. I crec que això dona un toc diferent a la novel·la. Si us he de dir la veritat, vaig escollir aquest llibre perquè la portada em va captivar, i així ha estat. Tant la portada com la història m'ha tingut superenganxada i amb ganes de llegir la segona part. Jo crec que a vosaltres també us pot agradar perquè toca diversos temes, que hi ha la part de relacions amoroses de cada noia, també hi ha el misteri i la tensió de l'assassinat. És per això que molts de vosaltres crec que us pot agradar. Bé, si us ha agradat el vídeo, feu-li like, subscriviu-vos al canal i li doneu a la campaneta per saber novetats d'aquest canal. I si voleu comentar, comenteu tot el que vulgueu, els comentaris seran benvinguts i perquè jo estic encantada dels vostres comentaris. I tots aquells que tingueu Instagram, no dubteu en seguir-me a @cuinarliteratura per saber més novetats. Fins a la propera! Adeu!